Hola a tots i benvinguts de nou al meu videoblog. Avui parlem un dia més del procés. Aquest tema tan interessant, fascinant, tot i que comença a ser cansat per les bajanades que es diuen i es fan, i perquè és molt repetitiu, que apareix un dia rere un altre a les portades dels diaris. De fet, sí que és interessant, perquè sempre tenim motius per parlar-ne, perquè hi ha molta substància per poder-lo interpretar i analitzar políticament. Ja n'he parlat en altres vídeos, però hi ha diversos elements que crec que són interessants. Ja vam veure, ho vaig comentar, com sempre hi ha aquesta referència, aquesta apel·lació exterior de la Unió Europea perquè intercedeixi en favor de la causa catalana. Perquè, clar, els catalans són els bons. Llavors, si han d'intercedir a favor dels catalans, no? Està bastant clar. Llavors, què deduïm d'aquesta estratègia d'apel·lació a l'ajuda exterior? Doncs jo em veuria dues coses. La primera, des d'un punt de vista més estrictament polític, és el fet que això representa que l'estratègia processista, diguem-ne, o les forces processistes independentistes no tenen prou força per si mateixos i necessiten recórrer a l'exterior. Això suposa també que pretens externalitzar el conflicte de tal manera que és com si són els altres que hagin de solucionar el teu problema per uns moviments que tu has causat havent iniciat una estratègia que al dia d'avui ha provocat tot el contrari del que es pretenia. De fet, en tots els anys de democràcia mai Catalunya havia estat en una situació pitjor d'autogovern i ens governen els independentistes. És una paradoxa bastant clara. I jo crec que, com a mínim, aquesta és una qüestió realista que hem de tenir present. Quin problema hi ha aquí? Doncs que els processistes difícilment poden tenir present això pel segon motiu. I és que si he dit que això era una anàlisi realista, com que es basen en l'argument de la legitimitat, el que implica això és com un tancament cognitiu. Què vol dir tancament cognitiu? Doncs que reafirmes els teus propis arguments i no veus sinó el panorama exterior en base a la teva pròpia postura, o sigui, no hi ha perspectiva. Sí? Això està claríssim. Per què? Doncs ho torno a dir, perquè no es para de dir que els catalans tenen la raó, que el poble de Catalunya, si és que som capaços de definir clarament què és el poble de Catalunya, es vol independitzar, que com que nosaltres volem la justícia social, són els altres malvats que no ens deixen independitzar-nos, doncs aquesta manera de parlar l'únic que fa és assegurar la teva postura. Ara bé, jo sempre he dit a la resta de vídeos, recomano que us els vegeu, que sempre hi ha una dinàmica. I una dinàmica vol dir que un es retroalimenta l'altre, hi ha dos pols en aquest conflicte. Què passa des de l'altre bàndol? Doncs passa una cosa semblant, també es produeix una mena de tancament, però des d'un punt de vista diferent. Per què? Perquè el govern espanyol actua d'una manera conservadora. El conservadorisme és una ideologia de posició, que en diríem. Què vol dir de posició? Vol dir que, per una banda, interpreta o considera que una mala acció pot ser pitjor que una mala inacció. Per tant, prefereix no moure's. Així és com ho definiria Robert Dahl, ho dic perquè la frase no és meva. Però també interpreten, els que són conservadors, que hi ha com una mena d'estat de coses natural i que s'ha alterat. Què ha passat aquí? Doncs que qui ha alterat aquest estat de coses ha estat el govern català, que s'ha apropiat de les institucions catalanes en base a un sol i únic projecte partidista i parcial de la societat catalana, que és l'independentisme, i per tant, en la mesura que ha alterat l'ordre de coses natural, això, diguem-ne, s'ha desviat del que seria una bona dinàmica política. Com que s'ha desviat del que seria una bona dinàmica política, els conservadors es veuen legitimats des del seu punt de vista i per tant també queden tancats en la seva postura, que com que són els altres els que s'han passat, són els altres els que s'han excedit, no sóc jo qui he de baixar del carro, no sóc jo qui m'he de posar a negociar per entendre'ns. Llavors seria bastant difícil, crec jo, que accedissin a negociar, igual com ho seria per un processista. De totes maneres, jo crec claríssim que aquesta és la via per la qual hem d'insistir. I si hi ha persones intel·ligents a una banda i altra, seran capaces de tenir perspectiva i veure la situació tal com se'ns presenta. Doncs jo crec que això és l'important i crec que d'aquesta manera podem veure un altre cop la dinàmica que es produeix i per tant no hem mai, si volem analitzar-ho políticament, no hem mai de partir d'un punt de vista determinat i dir que ha passat allò, és que clar, és que si no ens deixen fer això, llavors què fem? És que els altres envien la policia, és que potser a Alemanya dirà alguna cosa. No hem de partir de cada posició, jo crec que el que s'ha de fer és veure amb perspectiva.